cosa... A mi se m'han anat les mans, he donat alguna pista. Digues, Biel. Alegre. Ah, sonava alegre. Clar, és que aquest moviment era alegro. Més coses, Andrea. Hi havia un xiste a la cançó. Sí. Hi havia un? Xiste. Oh, però això no és important. Què més passava, Marc? A veure. També sonava greu. Sonava greu? Ui, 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 que em sembla que ningú s'ha donat compte. Era alegre. Què més passava, Logan? Pues que també tenia com un to molt agut. Un to agut. Sí, quan... Però aquí passava una coseta que us vaig a donar una pista, A veure, Anna, en aquesta petita música de nit han sortit tots aquests signes. Si jo et dic, quin serà el signe de fluix? Molt bé, com es diu en italià? Piano. Molt bé, i si jo vull que soni super, super piano, quin faré servir? Com es diu en italià? Pianíssim. Si jo vull que soni fort, quin faré servir? Com es diu? Forte. Forte. I si jo vull que soni super fort? Dues Fs, i com es dirà? Mezzo forte. Oh, aquest no era el mezzo forte. Fortíssimo. Seria fortíssimo. Quin seria el mezzo forte que acabes de dir? Quin seria el mezzo forte? No li digueu, espera. La M i la F, el mezzo forte. I què significa el mezzo forte, Anna? Mig fort. Molt bé, ni fluix ni fort, mig fort. Molt bé, però oi que també hi ha dos signes que van del fort al fluix i del fluix al fort? Sí, senyala'm quin és el crescendo. Aquest seria el crescendo? Què us sembla? No. Aquest seria el decrescendo, que va de fort a fluix. I quin seria el crescendo? Aquest, que va de fluix a fort. Ara el Marcos em farà amb els gestos el fluix, el piano, com el faré? Molt bé. El mezzo forte. Aquest seria el forte, oi? I el mezzo forte? Com el podem fer? Aquí a la meitat, els braços. Però sense obrir-los. Així. Ah, perfecte. I com faríem el crescendo? I anar pujant, anar obrint. I com faríem el decrescendo? Tancant. Perfecte. Petita música de Wolfgang Amadeus Mozart. Sí, dóna-li el clic. Dos. Sí? Clic? Mirant endavant, Gael, mirant endavant. Atents.
Mezzo forte. Que es vegi. Anem pujant i... Marcel, ara ets Mozart. A veure, si vols que toquin fluix, com ho faràs? Per exemple, si vols que toquin mig fort, com ho faràs? Al mig. Pots moure la batuta aquí mig, I si vols que toquin fort, com ho faràs? Jo crec que encara més amunt, pot anar? Molt bé. I si vols que facin de fort a fluix, com ho faràs? Pues així, no? Pots obrir l'altra mà i fer-ho les dues mans obertes i ara anar-les baixant. Vale? I si és de fluix a fort, com ho faràs? Anar obrint. Perfecte. Com vulguis. Tots mirant a Mozart. Mirant a Mozart, sisplau. Mezzo. Molt bé, bien. Piano, molt bé. Seguiu-lo, ho està fent molt bé. Crescendo, amunt. Mezzo, a veure com ho fas al mezzo. Lucía. Molt bé. Crescendo. Molt bé, Julià. Molt bé. Vols dir que estem a forte?
Vols dir? Ara sí!